la nostra aportació amb un poquet d'ínfula, però no massa. Bueno, jo volia parlar de una exposició que vam veure fa poquet, que és 1998-2015, Cabanyal Portes Obertes, Cultura i Ciutadania, que podeu trobar en el Centre Cultural El Carme, i que, bueno, com el mateix nom indica, parla de el Festival Portes Obertes que es va fer en el Cabanyal fins a 2015 i fa una xicoteta mostra d'algunes de les coses que es van exposar i una miqueta d'explicació del moviment ciutadà que acompanyava a este festival. Per contextualitzar un poc, és a dir, al final el moviment Portes Obertes naix en el context de quan apareix la lluita contra el Pla Cabanyal, que crec que comença al voltant del 97-98, i és una manera de donar a conèixer el patrimoni en un moment que tot el món pensava en nom de la modernitat que arrasar el Cabanyal per allargar l'avinguda, arribar a la mar, era l'hòstia, no? Entonces, d'alguna manera, forma part del procés com s'activa el veïnat i d'alguna manera com articulen això en l'art, no? Sí, bueno, va ser un moviment molt cívic i molt compromès amb el que es reivindicava i va tindre en el seu moment ja la cosa especial que gran part del festival es celebrava en les cases dels veïns i veïnes, que pense que va ser una de les coses probablement més innovadores que va portar este festival i que després altres festivals com el Cabanyal Íntim mantindrien. La importància, a veure, lo guai ahir la importància que tenen les cases, no? Perquè la identitat del Cabanyal s'ha vinculat molt al tema dels veïns, però, claro, com els veïns, jo crec, és un tema un poquet polèmic, no? Però com els veïns no sempre han resultat simpàtics a l'opinió pública, no? Perquè sempre s'ha intentat fer, sobretot l'Ajuntament del PP en el seu moment, que era un focus de si hi ha moltes famílies immigrants, moltes famílies gitanes, molta marginació, molta droga, i per tant estava tot com molt construït a partir de criminalitzar la gent que vivia allà i per tant que apartar-los era un mal menor, perquè així donarien vida i sobretot cara al propi veïnat del barri, no? A qui va intentar vendre a molts que ells hi serien guanyant eliminant la marginació, les cases, no? I donar-los jugar en el tema del valor patrimonial com a recurs a favor, no? Va ser una decisió política. A més, n'hi ha que entendre que en el moment València aspirava a ser una capital global i per tant era com esta contradicció entre la modernitat i la tradició, no? Les cases velles de tota la vida eren una cosa que no tenia valor per si mateixa, però que un barri marítim que no fora font d'ingressos turístics i que fora un lloc on hi hagueren, jo que sé, hubs de treball, etc., d'innovació, que no li veien sentit en aquesta imatge de ciutat que tenia el govern en l'època. Sí, a veure, que el missatge era obrir València a la mar, no? Perquè d'alguna manera el tema, no? I la pròpia distribució dels cases del Cabanyal, que és paral·lela a la mar, bàsicament per a estar protegits de la marea i tal, era com una idea d'estar tancat, no? Perquè el que hauria de fer la ciutat és arribar recta, cap a la mar en avingudes rectes, i no n'hi ha cap tipus de ciutat o poble marítim del món que realment tingui una relació amb la mar que tingués carrers distribuïts d'esta forma, no? Perquè la gent el que vol és protegir-se de quan ve la marejar, i d'alguna manera era reivindicar lo contrari. Jo crec que és interessant, i sobretot com es van relacionar els artistes. Sí, bueno, a mi és una exposició que em va generar molta tendresa perquè és un barri que m'estime molt i en el que he viscut alguns anys, i crec que a banda el que tu comentes de com es relacionen els artistes amb la ciutadania, amb els veïns i veïnes i quina relació es treballa amb l'art, o sigui, una idea d'art compromès i que toca terra, no? Tenim com molt assumit que l'art ha de ser una cosa per a uns pocs experts o que s'ha de simplificar fins a la tonteria, i probablement hi ha una relació amb l'entorn molt concreta, no és una exposició que es pugui fer en qualsevol lloc del món, sinó que té sentit en un barri concret i en unes condicions concretes i en unes cases concretes i en una gent concreta, no? Jo crec que això és una cosa que li dona solatge, que li dona molt de pes. A banda, en algunes de les intervencions artístiques que trobem pense que són molt interessants. Sí, a veure, crec que una cosa que té de mèrit l'exposició tal com està plantejada és que li dona protagonisme tant a les cases com a les obres d'art, però sobretot crec que és molt tendre i molt bonic com dona protagonisme i veu, és a dir, a través de fotografies, de testimonis, de vídeos, de les persones que van ser protagonistes d'allò, moltes de les quals no han viscut per a veure-ho, no? Sí, a banda, és esta sensació que no és obra d'un genio,
sinó que hi ha una capacitat creativa de col·lectiu, de molta gent que ha participat i crec que aquest reconeixement és molt valorable. A banda, hi ha molts vídeos en els que apareixen algunes de les persones que van intervindre i que van explicant una miqueta la seva experiència, la seva relació en les cases. En general, penso que és un plantejament bastant emotiu. Crec que queda... A veure, tampoc no és l'objecte de l'exposició, però queda una miqueta en pregunta i queda en l'aire de què ha vingut després, no? És a dir, quina és la valoració de tota aquesta gent que està junta i que tenien un objectiu molt concret, que era aturar un pla, i sempre venia darrere, no?, un pack de la dignificació del barri, de què suposa, què tal, no? I jo crec que és interessant saber com s'ha llegit tot el que ve després per la gent que ha quedat, perquè és evident que molta del 98 a 2015, molta gent, el que dius, fa major, etc o no està, i com una espècie de testimoni directe de com han viscut, no?, en la perspectiva temporal, si estan contents, si decebuts, si no. Però probablement no tindríem una perspectiva tan optimista. O sea, jo penso que l'exposició t'acaba deixant un bon regust, no? I crec que probablement si haurem fet una perspectiva temporal no seria tan amable el recorregut. També pense que una de les coses que a mi m'hauria agradat veure és no sols el recorregut fins a l'actualitat, sinó també, per exemple, la relació amb altres coses que han passat després, com el Cabanyal íntim, com el moviment ciutadà com a tal. Sembla que comença i acaba en un punt molt concret, no? Tindrà sentit perquè és molt més concret així. Sí, a veure, jo crec que acaba en un punt concret i no vull... Claro, al final coincideix en la temporalitat del festival, que és que s'acaba en 2015, però que al final és com, bueno, va haver una lluita que és molt política contra un govern i en el moment que queda clar que allò s'aturarà, acaba, i com dius tu, sí que connecten algunes altres lluites de lo que ha passat a la ciutat de València i l'entorn, de l'autopista, de l'Albufera, d'altres coses i tal. Però contemporànies al moment. Sí, però jo crec, no?, que falta una perspectiva des d'avui a què va ser allò i com s'ha viscut allò, i és el que probablement li dona tota la perspectiva total, no?, de com ho vam viure en aquell moment, com ho vivim ara, què va ser, no? I queda un poc com congelat en el temps. Sí, en qualsevol cas, molt recomanable com a primera mostra que tenim a la ciutat així reconeixible de guerrilla cultural, no? Contra un discurs oficial del que era la ciutat, gent que s'organitza i genera cultura en contra d'aquesta idea. Sí, a veure... En aquesta idea i aquest projecte, vull dir. Sí, i sobretot crec que està molt bé l'aproximació, que moltes voltes falla, a què significa que ha de fer la cultura i l'art en la gent, és a dir, de que és una cultura i un art pensat que es fa a les cases de la gent, que gent normal la pugui consumir, que és una cosa que es veu molt en els vídeos, els testimonis, de com s'han sentit ells que vagin allí músics a tocar, que vagin artistes, que veuen el seu entorn, és a dir, que les coses que són de fora, que són de la ciutat, per exemple, de la perspectiva del Cabanyal, de la gent major, no? Ells no viuen, és anar a València, està fora del seu univers. Moltes de les coses que estan com associades al centre venen a ells, i com esta cultura es fa per a ells i d'alguna manera torna a ells, no? Que és una cosa que crec que falla molt històricament, no?, en el sector. Totalment d'acord. Podeu visitar l'exposició en el Centre Cultural del Carme.